Tenet és l'última pel·lícula dirigida per Christopher Nolan, director de Memento, Inception, Dunkirk, per dir-ne algunes. No només això, també és la primera gran producció de Hollywood a estrenar-se en cinemes, després de que la pandèmia els obligués a tancar. Jo sóc un gran fan de Nolan. Tenia moltes ganes de veure Tenet i també feia temps que volia fer una sèrie de vídeos de jo parlant de pel·lícules perquè és una cosa que m'agrada molt fer. Així que he decidit que és un bon moment per començar, així que faré un vídeo crítica, parlaré de Tenet, donaré la meva opinió i això, esmentaré coses positives que potser no hi havíeu pensat i coses negatives que segurament sí que havíeu pensat. Faré un primer tros sense spoilers, sense entrar en detalls, sense parlar de moments específics de la pel·lícula i quan comenci a concretar us avisaré i ja està. Tenet és una pel·lícula d'espies, on el protagonista ha d'aturar un rus d'iniciar un esdeveniment pitjor que un holocaust nuclear que acabaria amb la humanitat. Sent honestos, no és una idea molt complicada, ja hem vist molts cops aquest argument. Que l'argument no sigui molt original, això vol dir que no cal veure la pel·lícula? No. L'argument no és el més important d'una pel·lícula, per tant, no digueu «Oh, no, l'argument no és original, no la veig». Per favor. Com ja us podeu imaginar en una pel·lícula de Nolan, és una mica complexa. És complicada d'entendre, és difícil de veure perquè demana molt de l'espectador, és a dir, al principi pots estar bastant perdut, i jo estava bastant perdut. És complicat de començar a veure, perquè és un ara estan aquí, vale, ara estan allà, val, ara aquest personatge està dient una cosa que hauria de ser molt important però no acabo d'entendre. Al principi és una mica dur, és una mica complicat, és complicat d'entrar en la pel·lícula, però hi ha un moment, a partir d'un moment dius, vale, ja estic entenent com va la cosa, ja puc gaudir, simplement, ja puc gaudir. Un altre clàssic de Nolan, hi ha coses amb el temps. No diré quin és, perquè potser algú no vol saber-ho. L'únic que diré és que si mires els trailers ja pots imaginar-te, ja tens una idea bastant bona de què fan amb el temps en aquesta pel·lícula. Però igualment sorprèn com funciona. Això no diré què és, però almenys jo m'imaginava una altra cosa quan vaig veure el tràiler. M'imaginava que aniria d'una manera i anava en una altra. Ostres, això de no poder dir spoilers és complicat. A diferència de algunes de les seves últimes pel·lícules, Tenet es guia molt per l'argument. És a dir, a Interstellar, per exemple, hi ha bastantes escenes de diàlegs, de tu a tu. Així els personatges es van coneixent els uns als altres, per tant l'espectador ja coneix aquests personatges. Dunkirk, passes molta estona amb ells, et preocupen els personatges. Tenet no té moltes escenes de conèixer personatges, no té gaires escenes establint per què ens hauria de preocupar, i això crec que ha causat que hi ha molta gent que està dient que Tenet no té emoció, la pel·lícula no té emoció. Jo no estic d'acord, però sí que és cert que podrien haver treballat una mica més amb els personatges i no només en l'argument. Com a resum sense spoilers, així bastant general. Si busqueu una pel·lícula d'acció amb bones actuacions, algunes molt bones actuacions, un argument enrevessat i escenes d'acció amb idees interessants, mireu Tenet. Us agradarà segurament. Si busqueu una pel·lícula senzilla amb pocs diàlegs, em sap greu, però Tenet crec que no us agradarà, perquè així és Christopher Nolan. Spoilers! Spoilers! Li he donat a la làmpada. Spoilers! No us queixeu. Us he avisat. Tinc una opinió positiva de Tenet. Vas estar bastant temps
pensant-ho, vaig estar uns dies allà pensant en la pel·lícula. L'he acabat veient 2 cops. I sí, he arribat a la conclusió que m'agrada. Tenet m'agrada. Però res és perfecte. I lògicament tinc alguns problemes amb la pel·li. Per tant, passaré ràpidament per les queixes que tinc. La primera cosa que tinc a dir és que jo sóc bastant friki. I abans d'anar a veure la pel·lícula vaig descobrir que sortien 2 conceptes i vaig decidir, vaig informar-me una mica ràpidament, sense entrar molt detall, de què són aquests 2 conceptes. Els 2 conceptes són el quadrat de Sator i la paradoxa de Maxwell. I clar, acaba la pel·lícula i me n'adono que en cap moment esmenten cap dels 2 conceptes. Que sí, que si saps què hi són, els veus, però no feia falta. No em feia falta haver buscat a Google què és el quadrat de Sator i què és la paradoxa de Maxwell. Hi ha un tema amb el protagonista, amb el personatge de John David Washington, i no és que no sapiguem res d'ell. No és, és que no té nom, no puc connectar amb ell. No, no és això. El problema que tinc amb ell és que no té una connexió personal amb l'argument. Això Nolan ho ha fet abans. Això Nolan ho ha fet i és una cosa que m'agrada d'ell. A Inception, per exemple, sí, és una pel·lícula d'acció, d'espies també, podríem dir, de robatoris, però en el fons és aquesta història sobre el personatge de Leonardo DiCaprio que no acaba de distingir ficció de realitat. I això, amb aquest argument, amb tot el tema dels somnis, sí que... És a dir, pots connectar les dues històries aquestes. La història d'acció i de baralles en passadissos que giren, que sí, és visualment impressionant, i després el tema aquest, amb la història més personal, amb Leonardo DiCaprio, que connecta molt amb l'argument. És a dir, connecten molt bé aquestes dues històries. Després a Interstellar també ho va fer amb el personatge de Matthew McConaughey. Aquestes pel·lícules m'agraden perquè barregen un argument que permet molt de cosa visual amb una història petita personal. I aquesta història petita personal a Tenet falta. És a dir, sí que hi ha una història més humana, que és la relació entre Sator i Kat, però és que tenim aquest personatge, que és el que estem seguint, la història està des del seu punt de vista, i no té res a veure amb aquesta relació entre aquests 2 personatges. I et quedes, doncs vaja, em sap greu, perquè al final sí, és a dir, el protagonista té una relació, però acaba sent només, vaig a salvar el món perquè vull ajudar a Elizabeth Debicki. Però la principal queixa que tinc és que la subtrama sobre el quadre fals és molt rara. I hi ha tota aquesta subtrama sobre aquest quadre fals, aquest Goya fals, que la Kat li ha venut al Sator, però ella no sabia que era fals, ell sí, i l'està utilitzant per fer-li xantatge, i tot això, i el protagonista i Neil han d'entrar en aquest aeroport per poder-lo robar, però no el roben. És molt raro, és molt raro. És molt raro, em va costar més entendre això que els viatges en el temps, que és lo complicat de la pel·lícula. És que no entenc lo del quadre. Vull dir, és que quan descobreix lo del quadre, el protagonista ja sap que hi ha objectes invertits. Ja sap que estan relacionats amb Sator. Doncs per què estàs perdent el temps? Vés a aturar aquest traficant d'armes boig? No sé, trobo que és molt complicat. Trobo que és molt complicat. Aquesta trama és innecessàriament enrevessada. És a dir, sí, sé que el protagonista s'ha d'apropar a Kat per tal de poder-se apropar a Sator, a l'Andera i Sator, però no crec que hagi estat la millor manera. Jo crec que podrien haver-ho fet bastant millor.
Però no tots són queixes, perquè ja ho he dit, la pel·lícula m'agrada. Així que bé, ara toca el moment de coses que m'agraden de la pel·lícula que m'agrada. I la primera cosa que m'agrada és l'acció. Em fa molta gràcia que tothom estigui parlant de oh, és que no connecto amb els personatges, però ningú estigui parlant de l'acció. La persecució, aquesta, amb un cotxe invertit i un cotxe que va cap endavant per les carreteres de Tallinn, em va enganxar des del primer trailer. Des del moment que el cotxe aquell que estava tombat es fa... Dius, vale, aquesta pel·li m'agradarà. Després hi ha l'escena de l'avió, que està veient l'avió contra l'aeroport. A veure, aquesta escena fa molta gràcia quan saps que ho van fer realment, que no és ordinador. A Nolan li agrada molt fer aquestes coses, així pràcticament, sense ordinador, més que res perquè el pressupost li permet. I després també hi ha la baralla en els passadissos de l'aeroport, que és el protagonista contra... lògicament ja estem a la secció de spoilers, per tant ho puc dir tranquil·lament, que és el protagonista contra el protagonista invertit. És molt raro, perquè a més es veu que tant els dobles d'acció com a John David Washington van haver d'aprendre a barallar-se invertit. Hi ha una entrevista on John David Washington diu ningú abans ha donat un cop de puny invertit. Encara m'agrada més l'escena d'Inception del passadís que gira, però perquè trobo que està millor gravada, perquè és un pla així de lluny, pots veure-ho perfectament tot, pots veure els dos allà barallant-se pel sostre, i ara per la paret, i ara per l'altra paret, i ara pel terra. Però igualment entenc per què no ho van fer, perquè és molt més complicat. Una altra cosa que m'agrada molt són les actuacions. Kenneth Branagh està bastant increïble en aquesta pel·lícula. M'agrada molt Kenneth Branagh i realment té molta presència, té molt pes. Elizabeth Debicki també m'agrada molt com actua en aquesta pel·lícula. No l'havia vist a gaires coses. Estic investigant sobre ella, perquè... Sí, actua bé i vull veure més coses amb ella. Robert Pattinson era molt divertit de veure, també. Començava sent aquest personatge, aquest ajudant espia, que està allà simplement per ajudar, perquè una persona sola no pot salvar el món. I acaba convertint-se en aquest personatge que sap més de la missió del que creiem. És més dimensional, això el feia més dimensional i era més entretingut de veure. Desgraciadament, Robert Pattinson encara té l'etiqueta de El vampiro de Crepúsculo. És a dir, encara té aquesta etiqueta d'aquest personatge tan dolent que va fer una vegada fa anys. Però, és a dir, amb Tenet ho veus i... Sembla molt bon actor, és a dir, no dic que és bon actor perquè tampoc l'he vist a tanta cosa, però és a dir, sembla molt bon actor. Tinc moltes ganes de veure com ho fa de Batman. I després està John David Washington, l'actor que interpreta el protagonista, que està rebent una onada de crítiques una mica injusta. La seva actuació no és espectacular, però és que el personatge tampoc ho demana, tampoc demana una gran actuació. És un espia, vol salvar el món. Ja està, no té més. Ara que hi penso, tampoc és tan important el tema de que no sapiguem res d'ell, perquè tècnicament està mort. És igual qui hagués estat abans, perquè ja no importa, ara és algú nou. El personatge tampoc és tan complex, tampoc demana una gran actuació. A mi ja em va convèncer amb com ho feia, a mi em va agradar molt com ho feia, però això ara de sobte hi ha molta gent que està criticant-lo de oh, és molt mal actor. Crec que és el novembre, que sortirà la pròxima de James Bond. A veure, dubto que aleshores surti tothom. Daniel Craig és mal actor, no expressa amb la cara. És un espia fred que mata gent sense que li importi i ja està. Quan vas sortir del cinema, el primer cop, vaig sentir dues dones que estaven criticant els personatges femenins de la pel·lícula. A veure, a mi em van agradar. I a més, hem de tenir en compte que és Christopher Nolan, que és algú que li agrada molt matar a dones per motivar els homes. I en aquesta no. En aquesta no passa. Tenir dos personatges femenins importants. Per una banda, la Priya. M'agrada això de que sigui una traficant d'armes, però que públicament sigui l'home,
el traficant d'armes. Perquè sempre hem vist a les pel·lícules i a les sèries això, un traficant d'armes molt dolent que és un home. Em feia gràcia que en realitat sigui la dona qui porta tot el tema. A veure, en realitat té sentit, perquè si jo fos un criminal, també tindria algú que fes veure que és el líder de l'associació criminal. Vull dir, si la policia va cap a algú, que vagi cap a ell. A mi que em deixin en pau. Però en realitat aquest personatge tampoc és tan interessant. És a dir, només apareix per donar informació sobre l'argument quan es necessita que se sàpiga. Així que, bueno, no sé, una mica... I després està Elizabeth Debicki, està Kat, que m'agrada perquè no és l'objecte sexual que alguns es podrien esperar. Hi ha una cosa que m'agrada molt del seu personatge, és que fa molta gràcia, no m'hauria de fer gràcia, però em fa gràcia igualment, que és que estigui constantment està intentant matar el seu marit. Em fa gràcia perquè veus el protagonista que el vol viu, però de sobte apareix la Kat i l'intenta matar. Això em fa gràcia. Perquè a més el fa que sigui un personatge més actiu, no és el típic personatge de oh no, el meu marit és molt dolent, em maltracta i m'està fent xantatge amb una subtrama rara d'un quadre i no em deixa veure el meu fill. I no, és a dir, sí, li passa tot això i diu, només hi ha una solució d'això, que és que me'l carregui. Doncs, me'l carrego i així puc estar amb el meu fill i deixo de tenir problemes amb el quadre. A més, com acaba Sator, com mor, s'ho mereixia. Vull dir, hi ha un moment on la Kat diu que no podia suportar la idea de que morís tranquil·lament pensant que havia guanyat. No. És a dir, el tio mereix morir sabent que ha perdut, amb una bala fotuda allà i que el tirin per la borda i es doni un cop amb una part del vaixell, no sé exactament com... Allò era una escena que feia... A més, hem de pensar que és un maltractador assassinat per la seva dona maltractada. Això mola, això m'agrada. Després està l'alteració temporal. Li dic alteració temporal perquè no m'atreveixo a dir-li viatges en el temps. Perquè sí, són viatges en el temps. És igual que Nolan digués que no són viatges en el temps. Són viatges en el temps perquè viatgen en el temps, viatgen al passat. Però és això, és a dir, entenc per què va dir que no eren viatges en el temps, perquè normalment estem acostumats a la idea de que personatges estan al present i ha d'anar al passat, per exemple, i és en un plis-plas, pum, ja està, ja estic en el passat. O que és una miqueta tot... i ja està, ja estic en el passat. No, en aquesta m'agrada la idea de que viatges en el temps a velocitat normal. Si vas molt enrere has d'anar en compte perquè vas envellint mentre vas cap allà. I a més això em deixa pensant que això vol dir que nosaltres quan anem cap endavant estem constantment viatjant cap al futur. Us deixo amb aquesta idea, així per pensar una mica abans d'anar a dormir. A més, una altra cosa, que és el tema visual dels viatges en el temps aquest. Això de que des del teu punt de vista el món estigui invertit. Allò dels ocells era molt divertit, les gavines anant cap enrere. Sí, fa que les escenes d'acció que hi ha, lògicament l'escena on hi ha els dos protagonistes, això fa que sigui més espectacular. Hi ha qui ha dit que això és dolent, perquè això no serveix per la història, només és per l'espectacle. Però honestament m'és igual, perquè compleix. Això només serveix per l'espectacle. Però l'espectacle és espectacular, no? Doncs ja està. Jo tinc la teoria que Nolan va veure Doctor Strange, va veure la batalla final i va dir: vull fer això durant 150 minuts. Parlant de la durada, una cosa que m'agrada molt, no es fa llarga. Sí. És un problema que ha tingut Nolan, és el tema de fer pel·lícules llargues que es fan llargues. Interstellar, ho sento, m'agrada. M'agrada molt Interstellar, però hi ha algunes escenes que podries fer-les una mica curtes, retallar-los una mica, fent que la pel·lícula no duri 3 hores. I després està Dark Knight Rises, que no arriba a les 3 hores. Dura 2 hores 40... algú. Però aquesta sí que es fa eterna. Això, Christopher Nolan ha millorat amb el tema ritme,
a fer una pel·lícula, això, que dura 2 hores 30, però no sé per què siguin 2 hores 30. Es fa ràpid, es fa ja, vale. I encara que pel principi estiguis perdut, tens la sensació que van passant coses, així que tampoc és un estic perdut, estic avorrit, vas a apagar la tele. O vas a sortir del cinema, en aquest cas. No, el ritme millorat, Christopher Nolan continua per aquesta direcció. Allunya't de Dark Knight Rises. En conclusió, Tenet és una bona pel·lícula d'acció i espies, que té bons personatges, té bones interpretacions i bona música. Se m'ha oblidat comentar-ho. La música està molt bé. Normalment és de Hans Zimmer, aquest cop ha estat de Ludwig Göransson, que és el compositor de Black Panther, va guanyar l'Oscar per aquella banda sonora, també de The Mandalorian, de Disney Plus, i les dues bandes sonores són espectaculars, i la de Tenet també. Però tot i aquestes coses bones, té aspectes de guió millorables. Hi ha molta gent que està fent-se l'expert, que es posa ulleres i diu «Soc un expert». I Tenet no és la millor pel·lícula de Christopher Nolan. A veure, primer, no sabia que hi havia una competició. No sabia que quan fas una pel·lícula has d'intentar que sigui la teva millor pel·lícula. I a més, tampoc sé quina és la millor pel·lícula de Christopher Nolan. No he vist totes les pel·lícules de Christopher Nolan, comencem per aquí. Però les que he vistes, jo què sé, no vull agafar una i dir tu ets la millor. No, perquè m'agraden en general. Però ja està, hi ha una cosa important. A mi, Tenet em va agradar. Perquè de normal m'agraden les pel·lícules de Nolan. Sembla molt tonto el que acabo de dir. Però si us hi fixeu, hi ha moltes crítiques on els autors d'aquestes crítiques es queixen, es sorprenen de... És molt complicada. La banda sonora fa molt soroll. Tots els diàlegs són exposició. M'he de sorprendre, representa que m'he de sorprendre de tot això? És l'estil de Christopher Nolan tenir música alta i arguments enrevessats. Jo no aniré a veure Sacrifici de Tarkovsky i quan surti diré, jo no diré, soc un expert. Sacrifici de Tarkovsky és dolenta perquè és molt lenta. Doncs clar que és lenta, és Tarkovsky. Si no heu vist cap pel·lícula de Nolan abans, no aneu directes a veure Tenet. Mireu alguna abans. Jo què sé, Memento, o la trilogia de Batman, que són més senzilles, més fàcils, més accessibles, podríem dir. I després ja salteu a Tenet. Però sobretot, si no us agrada Nolan, no mireu pel·lícules de Nolan. Vull dir, si creieu que és molt fred, si creieu que els seus diàlegs són dolents, no mireu Tenet, perquè és el seu estil, no canviarà el seu estil per art de màgia. Bàsicament, si us agrada Nolan, mireu pel·lícules de Nolan i gaudiu-les. Si no us agraden les pel·lícules de Nolan, no les mireu. Potser de tant en tant et dius, vas a donar-li una altra oportunitat a aquesta pel·lícula, i potser tampoc t'agrada encara. No passa res, és cinema. El cinema simplement és per gaudir-lo. Moltes gràcies per veure aquest vídeo. Feia molt temps que volia fer-lo, ja ho he comentat al principi, i tinc previst anar fent més vídeos, no només parlant de pel·lícules en concret. Tinc pensat anar parlant també de conceptes més generals, però tots dins el món audiovisual. Trigaré més en fer-los, perquè en poc començo classes. Intentaré anar-los penjant, tot i això. Si us ha agradat, m'ho podeu fer saber. Si no us ha agradat, segur que m'ho feu saber. Si coneixeu algú que li agrada el cinema, doncs passeu-li el vídeo, potser s'anima a veure'l. I sí, feu-me saber altres temes que us agradaria que comentés. Adéu.